L'Espai Etart de Banyoles acull fins al 28 de juliol l'exposició multidisciplinar Humans, que s'inspira en l'espectacle homònim creat pel compositor banyolí Paco Viciana i estrenat l'any 2015 a l'Auditori de l'Atareu de Banyoles. Es tracta, doncs, d'una col·laboració entre el mateix Viciana i la Fundació Lluís Coromina, que és qui gestiona la sala d'exposicions. La mostra, igual que l'espectacle, vol ser un retrat humil, discret i divertit de l'espècie humana a través de diferents llenguatges artístics: la música, la fotografia, la dansa i la paraula. Es tracta, en aquest sentit, d'una exposició minimalista i que aposta clarament pels sentits. És una exposició que l'ha volgut minimalista, amb els mínims elements, sobretot literaris, i molt sensitius. És una exposició on estaràs tota l'estona escoltant part de l'espectacle, on al final de l'exposició hi haurà una sala on podràs veure una part de l'espectacle i on hi ha tot fotografies i imatges de l'espectacle i de les fotografies que surten de l'espectacle amb petites pinzellades de frases que surten en l'espectacle i que ens retraten a la humanitat. Sobreposada a la música de Viciana s'hi poden veure imatges del reconegut fotògraf de Banyoles Tino Soriano i coreografies de la ballarina també banyolina Alba Carretero. Tot plegat respon a una clara voluntat de revisió de l'espectacle que es tornarà a representar i que hi ha la intenció de moure per diversos escenaris. La mostra forma part de les activitats paral·leles del 15è Festival de la Veu Afònica de Banyoles i es podrà veure fins al dissabte 28 de juliol. Es pot visitar els dimecres en horari de matí, els dijous i divendres en horari de tarda i els dissabtes durant tot el dia.